En nom de la Fundació Lluro, us dono la benvinguda a la inauguració de l'exposició Raúl Capitani, Expressió, Humanisme i Compromís, amb què l'Ajuntament de Mataró i, per extensió, els matarnins, la ciutat, ret homenatge, malauradament pòstum, a la trajectòria artística i vital de l'artista polifacètic Raúl Capitani. Aquest projecte que reconeix un artista mataroní mitjançant una exposició homenatge. És la nostra voluntat mantenir aquesta col·laboració i continuar acollint a l'Ateneu les mostres dels propers anys. Moltes gràcies. Avui inaugurem una exposició molt especial. Segur que tots avui tenim aquell sabor agredolç, agre perquè voldríem tenir aquí entre nosaltres el Raúl, dolç perquè inaugurem una gran exposició que els mataronins podran gaudir-ne des d'avui mateix fins al 31 de desembre. El Capitani era un artista, un pintor humà, en el sentit literal de la paraula. Les persones era el que el preocupava i sempre que hi havia un acte o una actuació possible de solidaritat en l'àmbit nostre dels temes de Llimoner, era el primer en apuntar-se i en opinar i en donar idees perquè allò tirés bé endavant. He de dir, per començar, que ha estat més que una satisfacció, un veritable plaer haver-me pogut atansar a l'obra apassionant d'en Raúl Capitani. Haig de dir que coneixia molt poc la seva obra i a partir d'aquí he pogut endinsar-me, aprofundir en un món creatiu tan ric com personal i apassionant. Quan les veiem, les persones, les obres, no sabem a vegades d'on venen o mostren una part de la seva vida com a obra, però que darrere de cada obra hi ha un món i jo penso que volia aportar una miqueta aquest aspecte. Un home d'infanteria, un combatent en camí, és fort com un clàssic. Recordar el seu esperit culte, profund i constant són una manera d'aproximar-se a la seva figura, contemplar les seves obres, heretar les armes del seu combat per la nostra lluita, guanyar les seves eines d'artista i intel·lectual per nostre present. I gràcies a totes les persones que heu fet possible aquesta exposició. Gaudiu de la meva més profunda estima.